No em pensava que el Fidel tingués pebrots per dir-t'ho. Ets pitjor que una serp. I tu, una santa. Per què? Però si només ha estat un parell de polvos. I què? Si encara t'he fet un favor? Millor que sàpigues ara com és el pare del teu fill que no que ho descobreixis més endavant. Sabia que en duies una de cap. Ara em diràs que és el més fort que t'ha passat a la vida. Au, va, tingues una mica de decència. Decència? Tu saps els anys que em vas estar putejant fent-te la nena bona amb el Ventura? El papa no l'emboliquis. Ah, clar. Com que està mort, només en pot parlar bé. És molt fàcil donar-li a ell les culpes de la nostra relació. El teu pare, el teu meravellós pare, em va obligar a avortar. I no ho va fer amb bones paraules. Això és mentida. Em va dir que no volia tenir més fills. I jo em vaig sortir perdent. Me l'estimava amb bogeria. Em va dir que els meus fills éreu vosaltres i que m'hi havia d'esforçar. I me'l vaig creure. I em vaig convertir en una estúpida durant molt de temps. Com a mare sempre has estat una inútil. No em deixaré trepitjar mai més. M'ho vaig prometre el dia que va morir el Ventura. Esperes que et consoli? No ho has fet mai. Tampoc ho faràs ara. O és que quan va morir el teu pare vaig poder plorar al teu costat. No em vas voler ni abraçar. Tu m'odies. Ho has tingut tot, des que eres una criatura. Amb els teus aires de dona independent, no saps ni de què va la vida. Ara ja ho sé. Doncs ja era hora. El Fidel no és més porc que qualsevol altre home. I tu? No et sap gens de greu això que has fet? Contesta'm. No em tornis a trucar.